El govern continuarà fent feina per impedir que es facin prospeccions petrolíferes en aigües de la Mediterrània. Així ho ha assegurat avui el conseller d'Agricultura, Medi Ambient i Territori, després que divendres el govern central anunciés un impost nou per compensar les comunitats afectades pels sondejos. Per a Gabriel Company, aquest no és un tema econòmic. No se tracta d'un tema de dobbets, sense cap dubte. És un tema de posicionament, que nosaltres creiem que tenim un entorn privilegiat i que aquest entorn m'agradaria que no se malmenés de cap manera, a part dels efectes econòmics que hi pot haver a damunt el que és el nostre mode de vida. El conseller Company creu que l'executiu central ha d'entendre la postura de les Balears. El que fa falta ara és por a tranquil·litat, que des de Madrid entenguin que nosaltres hem de defensar el que creiem que és millor pel nostre territori. Això van d'entendre i van d'acceptar sense fer sortides de votador. I nosaltres, des d'aquí, des de Balears, doncs hem de seguir mantenint aquesta lluita per intentar aturar tot el que són les prospeccions que tenim damunt la taula, les primeres d'aquestes de València. El canvi normatiu estableix que si les prospeccions es fan a la mà, com és el cas de les Canàries, l'empresa haurà de compensar econòmicament la comunitat autònoma més pròxima. En el cas de les prospeccions projectades al Golf de València, estarien a una distància de 50 quilòmetres d'Eivissa i a 28 quilòmetres de les Illes Columbretes, que pertanyen a la Comunitat Valenciana.